Aquesta és la 402? Sí. Aquí hi havia dos dits, dos diteres i fibra. I fibra. El pare aquell? Sí. No, no era un pintor. És un xaval de Terrassa, no metal·lúrgic, el Rafael Zoyo. Jo dormia allà i ell dormia aquí. Sí, sí, el Rafael Zoyo. Tio molt maco. Què fèiem aquí? Aquí estàvem al pati. Al matí sortíem ja cap al pati. I aquí xerràvem. Podíem xerrar aquí. No recordo molt, sí. No, el lavabo no tenia això. Estava suelto el lavabo. Això és Destapat totalment. de les coses destapat que em va fer més impressió quan vaig dir. I tinc d'entregar davant de tothom. Tu acostumes a tot. Al final, oi? Sí. I la pica aquesta sí, no? Sí. Quan l'aixeta no era aquesta. L'aixeta era una aixeta antiga. Sí. No teníem tele. Això no han tingut tele després. Perquè abans no teníem tele, als 70. Sí. Doncs aquí teníem, aquí al costat, havíem habilitat una sala que era una biblioteca. La teníem guardada només per llibres, havíem demanat el permís per llibres i tal. I l'anècdota més bona de tot això és que això estava fet una merda a les parets. Jo vaig dir, com que no sé quant temps hi estaré aquí, vaig dir, pintem-la. I vaig demanar permís al cap de servei, va pintar i diu, pintar la celda. Diu, aquí no s'ha pintat, els reclusos no pinten nada a les celdes. I dic, bueno, jo no vull pintar, no sé quant temps estaré aquí i no em costa res, tenim temps, doncs la pintem. Llavors va demanar al cap de servei. El cap de servei, jo vaig parlar amb el cap de servei, parla amb el director. I bueno, una cosa ben rara. I diu, no tenim ni un duro per pressupost de tot això. I dic, bueno, ja ho pagaré jo. I quan venen a visitar els meus pares, feien la visita normal cada 15 dies, i li dic al meu pare, papa, m'has d'enviar a entrar pintura, compra-la i la entres perquè vull pintar la celda. El meu pare era un antifranquista dur. El meu pare era un tio dur. Que jo haig de pagar la pintura de la presó del Franco. Però que estàs boig? I bueno, es van fotre la miliona. Però la meva mare, que era la meva mare, va dir, bueno, no preocupis ja. I al cap de 15 dies m'entrava pintura, perquè l'havia demanat. Això estava pintat de verd clar i això de verd fosc. I eren 2 tons de verd. I em va entrar pintura amb 2 tons de verd, uns pinzells i un pot. I van pintar la celda. Aquesta celda la van pintar. Venia tothom a veure-la. Però què fa? La van pintar. I quan vam acabar va vindre el director de la presó, que no l'havia vist mai, a veure la celda. Perquè va ser un espectacle de pintar la celda. Bona anècdota aquesta. Van pintar la celda. El meu pare quan li vaig dir que m'entrés pintura de la celda, diu, ara et pagarem una pintura de la veritat, boig, pintar la presó. I van pintar-la, sí. No sabia quant temps em quedaria aquí. Des d'aquí, ja està, sí. Bé, no havia tornat mai. Mira que he vingut moltes vegades aquí, ara, que últimament estem treballant molt amb el model, però no havia pujat mai, perquè no deixaven pujar, estava tancat també. Estava tancat també. Sí. Però quant temps fa que vas sortir d'aquí? Estic parlant de l'any 74, estic parlant del 73, 74. Home, 50, no? Sí, 50 anys. Una eternitat.